presentació del ponent d'avui. Moltes gràcies. I que sàpigues que quan acabi la teva exposició obrim un torn de col·loquis entre tots els assistents. Endavant. Moltes gràcies per acollir-me. La meva feina és la d'explicar-vos la feina que fa l'equip directiu de Ferrocarrils, que avui en tenim dos directius aquí davant, l'Oriol Juncadell i l'Albert Hortajada. És bàsicament un equip que ha sostingut amb el temps, amb una professionalitat, jo que diria, de les companyies ferroviàries amb una professionalitat més alta del conjunt de la Unió Europea. El centre de la nostra feina són les persones, no hi ha altre element. Segurament si hi ha una cosa que ha caracteritzat a Ferrocarrils, l'any passat, com deia abans, rècord de passatgers, aquest any farem un altre cop rècord de passatgers, per cert, rècord de puntualitat i a més rècord d'avaluació dels usuaris. Per què? Doncs perquè al final una de les coses que ens caracteritza és haver posat sempre una clàssica de qualsevol estratègia, les persones al centre de la nostra acció. Nosaltres no serem un problema de finançament ni per la Generalitat, ni serem un problema de finançament pels ciutadans. Nosaltres l'únic que diem és que se'ns mantingui les aportacions que en els darrers anys hem tingut per poder fer totes les noves inversions que avui tenen a veure, entre altres, per satisfacció de l'Hospitalet, la connexió entre Gràcia i l'estació de Plaça Espanya i la continuïtat de la línia del Baix Llobregat. I Ferrocarrils és una empresa que a nivell internacional està molt ben valorada. Per què? Perquè és petita i sap fer les coses. I per una altra cosa, perquè quan ens expliquen nosaltres tenim els trens geolocalitzats, això a Hong Kong, nosaltres diem, nosaltres també els tenim geolocalitzats, però a més expliquem si els trens van plens i van buits. Amb la qual cosa això diu, doncs això ho volem per nosaltres. Ens veiem com una empresa innovadora. I això, com voldria acabar aquí, és gràcies a un equip magnífic i fantàstic que fa més de 40 anys que treballa per fer un servei públic de qualitat i els hi puc ben assegurar que Ferrocarrils, tot i el seu president, és una de les millors companyies del món i més ben valorades. Moltes gràcies.